A la zona portuària de Dublín, entre contenidors, grues i vaixells, destaca un edifici força singular. És la seu administrativa de la Dublin Port Company, un complex conegut com a Port Center i que ha esdevingut un símbol de la integració entre el port i la ciutat. En aquest sentit, d'ençà de la seva construcció, l'any 1981 i fins a les reformes recents, l'edifici ha evolucionat per a reflectir tant la funcionalitat operativa com la voluntat d'obertura i connexió amb la comunitat local. El Port Center va ser dissenyat per l'estudi d'arquitectura Scott Tallon Walker i és força auster, però pràctic i funcional. Amb una estructura de formigó i d'acer, l'edifici de 6 plantes presenta una façana modular amb grans finestrals que ofereixen vistes panoràmiques sobre el port, una vista que, d'altra banda, no és gaire espectacular, puix que s'hi respira un ambient molt industrial i gris, només trencat per la coloraïna dels contenidors. Inicialment, l'edifici estava aïllat de la ciutat per un mur de pedra al llarg de l'East Wall Road, creant una separació física i simbòlica entre el port i els dublinesos. Tanmateix, això va començar a canviar a partir del 2017 amb el projecte de reconfiguració del recinte del Port Center dissenyat pel despatx d'Armody Architecture, que va suavitzar notablement la frontera entre el port i la ciutat, fent-la molt més permeable. Entre les actuacions incloses en el projecte hi hagué la restauració i la instal·lació d'una grua dels anys 60, coneguda com a grua 292, pintada de blau clar i situada com a element destacat a l'entrada del recinte. La creació d'una plaça pública amb una esfera d'acer inoxidable de 4 metres de diàmetre que reflecteix l'edifici i el seu entorn. La construcció d'un jardí marítim paisatgístic al sud de l'edifici, accessible mitjançant una passarel·la d'acer de 33 metres que connecta amb un nou pàrquing, i la instal·lació de murs i portes de Corten, un acer amb una pàtina oxidada que evoca l'estètica industrial del port. Amb aquestes transformacions, el Port Center ja no és només la seu administrativa de la Dublin Port Company, sinó també un punt de trobada entre el passat i el present i entre la infraestructura portuària i la vida urbana. La integració d'elements històrics, artístics i paisatgístics ha convertit aquest espai en un exemple destacat de com el patrimoni industrial pot ser revitalitzat per enriquir la cultura i la comunitat local.